Paracletos, altissimi Dominum Dei, fons vivus in his caritas, per spiritualis ultio. Deo Patris et Gloria, et Filio quia mortui, seieu i cobriu-vos. És oberta la sessió. En aquesta sessió extraordinària tindrà lloc la solemne investidura com a doctor honoris causa per la Universitat Jaume I del senyor Pierre Arnaud Ravial. Té la paraula el secretari general. Acta de nomenament com doctor honoris causa de l'excel·lentíssim senyor Pierre Arnaud Ravial. El Consell de Govern, reunit en sessió ordinària el dia 24 de juliol de 2014, va acordar per unanimitat el nomenament com doctor honoris causa per la Universitat Jaume I de l'excel·lentíssim senyor Pierre Arnaud Ravial, a proposta de l'Institut Universitari de Matemàtiques i Aplicacions de Castelló i del Departament de Matemàtiques, i perquè així conste es consigna en aquest acte amb el vistiplau del rector Castelló de la Plana a 3 de novembre de 2014. Té la paraula el padrí del doctorand, el senyor Vicent Martínez García. La teniu. Rector magnífic de la Universitat Jaume I, rector magnífic de la Universitat Politécnica de Madrid, rector honorari de la Universitat Jaume I, excel·lentíssim senyor president del Consell Social, senyor vicerrector d'Investigació i Doctorat, senyora vicerrectora d'Internacionalització, Cooperació i Multilingüisme, senyor secretari general i excel·lentíssim senyor Pierre Arnaud Ravial. Autoritats universitàries, altres autoritats, senyors i senyores, amics i amigues. En primer lloc, voldria donar les gràcies al rector i al seu equip de govern per haver fet possible aquesta investidura, recollint la proposta conjunta del Departament de Matemàtiques i de l'Institut Universitari de Matemàtiques Aplicades de Castelló, IMAC. També vull agrair la col·laboració del director del Departament de Matemàtiques, el professor Carlos Galindo, i l'esforç i treball que el director de l'IMAC, el professor Fernando Casas, ha dedicat a portar a bon terme aquesta tasca. Als companys del Departament de Matemàtiques i molt especialment al nostre rector honorari per el seu recolzament i entusiasme. I tampoc voldria oblidar en aquests agraïments al gabinet del rector, concretament a la seva eficient cap, Emi Traver. Ser el padrí del professor Ravial és un gran honor per mi. Inimaginable quan el vaig conèixer a Benicàssim l'any 92. Mai podré agrair prou que hagin confiat en mi per a dur a terme aquesta llavor. Atesa la categoria científica i humana de la persona que avui investim doctor honoris causa per la nostra universitat. Fer la laudatio del professor Ravial no és una llavor fàcil.
i espere que sàpiguen perdonar aquells errors que de manera involuntària poguera fer. És que és impossible fer un repàs exhaustiu del seu currículum. Tampoc tindria sentit repetir els mateixos arguments que tots vostès poden trobar al web de la universitat. Però, per altra banda, és necessari fer un relat sobre les seues propietats com a científic i la seva humanitat, la qual cosa em disposa a fer a continuació. Cal posar l'èmfasi en que el seu director de tesi va ser l'eminent matemàtic Jean-Louis Lyon, i el treball de doctorat que va presentar per a obtindre aquest títol versava sobre les condicions d'estabilitat sobre alguns algoritmes per a la resolució de les equacions en derivades parcials. I aquí va ser un treball pioner a la seva època, l'any 65. La rellevància internacional del professor Rabiart en el progrés de la matemàtica aplicada és enorme i queda palesa per les nombroses col·laboracions que va dur a terme en eminents matemàtics francesos, com ara Lyon, Bressis, Sirlet, Croisset, entre altres, els quals van fonamentar l'avanç de l'anàlisi de la simulació numèrica durant els últims decennis. Aquests treballs de recerca continuen sent la base de moltes investigacions que es fan avui en dia per als grups d'avantguarda en enginyeria i matemàtiques aplicades. La col·laboració del professor Rabiart amb col·legues francesos, italians, suïssos, nord-americans i de moltes altres nacionalitats va revolucionar durant la dècada dels anys 70 l'anàlisi i la simulació numèrica en el disseny de nous mètodes d'ús freqüent encara avui en dia. Mètodes com ara el mètode dels elements i volums finits no serien comprensibles sense la seva intervenció. Des de llavors i des del seu lloc en el Departament d'Anàlisi Numèric, que posteriorment passaria a formar el laboratori Jean-Louis Lyon de la Universitat de Pierre i Marie Curie a París, va atraure a joves investigadors de tot arreu del món, on es trobaven un gran nombre d'espanyols. Els actuals rectors de la Universitat Politècnica de Madrid, de la Universitat de Santiago de Compostela i el nostre rector honorari van participar d'aquelles activitats. Per un relat de totes les persones que van estar relacionades en aquesta època, seria un relat molt exhaustiu i en esta breu laudatio no anem a poder fer-ho. Però només voldria remarcar que des de l'estret de Gibraltar fins a Finisterre i passant per quasi totes les universitats espanyoles on hi ha matemàtics, es poden trobar investigadors que se formaren en el laboratori de Jean-Louis Lyon, en França. Tot ells són la base que actualment sostenta a moltes de les dels investigadors del Departament de Matemàtiques de la Universitat Jaume I i altres grups espanyols de recerca en anàlisi i simulació numèrica. Treballs ja clàssics d'aquella època i d'enorme influència posterior són els publicats en col·laboració amb Franco Bressi, William Hager, Philippe Charlet, Jacques Rapin i Michel Cousset. La seva primera participació en les escoles hispano-franceses va ser l'any 1988, en la tercera escola de tardor de simulació numèrica en física i enginyeria i que es va desenvolupar en l'Escola d'Enginyers de Mines a Madrid. I on van col·laborar en portar a terme aquest event la Universitat Politècnica de Madrid, de la Universitat de Màlaga, Sevilla, Santiago de Compostela i l'INRIA, l'Institut Nacional de Recerca en Informàtica i Automàtica a França. Des de llavors ha participat en un gran nombre d'elles, inclosa la que valen celebrar a Benicàssim, l'any 92. La rellevància d'aquestes trobades es poden constatar en el fet de que actualment
són organitzades per la Societat Espanyola de Matemàtica Aplicada i per la Societat de Matemàtiques Aplicades Industrials, societat francesa d'enorme prestigi. Esmentem de forma especial aquestes dues edicions perquè la celebrada a Benicàssim, a Vila Elisa, va suposar un fort suport a la recent creada Universitat Jaume I. I respecte de la celebrada a Madrid a l'any 88, perquè allí el professor Rabiar va impartir un curs sobre problemes hiperbòlics no lineals de gran transcendència. Aquell curs fonamentà els problemes hiperbòliques i posteriorment la publicació del llibre Numerical Approximation to Hyperbolic Systems of Conservation Law de Springer de l'any 91, que va ser després ampliat i corregit l'any 96, publicat conjuntament amb una de les seues eminències alumnes, Edwin Goldeschi, va ser una de les obres de rellevància en el camp de la mecànica dels fluids. Voldria fer un parèntesis, perquè en el camp de la mecànica de fluids es tracten difícils problemes hiperbòlics i la resolució d'aquest tipus de problemes tenen una gran importància en la física aplicada. Perquè pensen vostès en l'estudi de la mecànica de fluids, que al principi pot parecer poc important, res més lluny de la realitat, perquè com es mou l'aire a l'atmosfera, com és la dinàmica de l'aigua en els rius o en el mar, els tsunamis, com es mouen els contaminants en l'aire o en l'aigua, també com es pot calcular la densitat del flux de vehicles en una autopista, els allaus de neu, el moviment de terra a les muntanyes i fins i tot el flux sanguini que corre per les nostres venes es pot modelitzar utilitzant aquest tipus d'equacions. Doncs, en aquest camp va publicar diversos treballs en col·laboració amb Edwin Goldeschi i Marina Olazábal. D'altra banda, cal ressaltar que el professor Rabiar va començar les seues activitats en un període en què la computació numèrica començava el seu camí, amb líders com Peter Lax als Estats Units i Jean-Louis Léonce a França. Junt a aquests personatges, al professor Rabiar se li coneix una notable contribució. Els seus primers treballs dels anys 60, alguns d'ells publicats en col·laboració amb Jean-Louis Léonce, que trataven sobre equacions parabòliques del transport o de Navier-Stokes, són una bona mostra d'això. Tinguin en compte que les equacions de Navier-Stokes són les que actualment s'utilitzen per a modelitzar les prediccions meteorològiques que es fan avui en dia. Bé, com és ben sabut que el mètode dels elements finits és una eina fonamental de la simulació numèrica, i ja han comentat que tant el professor Rabiar com el seu col·lega i amic Philippe Charlet van desenvolupar un paper fonamental en aquest camp, no insistiré més. Però seria injust si no nomenara les col·laboracions amb Jean-Marie Thomas, amb Michel Crousset, que ara també és professor emèrit a la Universitat de Reims, ja que van ser els inicis de l'utilització del mètode dels elements finits per a fluxos fluïts. També s'anomenaven elements finits híbrids. En aquest sentit, cal fixar-se en les publicacions que va fer ben solitari o en col·laboració amb Michel Crousset i de manera especial en Jean-Marie Thomas. De la col·laboració amb Jean-Marie Thomas va fructificar en la publicació del llibre Introducció a l'anàlisi numèric de les equacions de derivades parcials de Mason, l'any 83. Llibre de referència en les equacions en derivades parcials. Juntament amb Pierre Lesant va proposar la discretització Garlequin per a equacions diferencials, un mètode nou als finals dels anys 70, principis dels 80, dissenyant eines de càlcul que encara continuen sent àmpliament utilitzades avui en dia. En aquest context, cal destacar els avanços significatius que es detallen en el seu llibre escrit conjuntament amb Vivet Giraud, Finite Element Methods for Navier-Stokes Equations, Theory and Algorithms, de Springer, de l'any 86. Aquest llibre és notable per la seva claretat i síntesi de les seues explicacions
i exposicions. I en tots els resultats són completa i rigorosament provats. De la seva cooperació en el Comissionat de l'Energia Atòmica a França, van sorgir altres problemes de difícil cobertura, com ara la simulació numèrica de partícules en la física del plasma. En aquest camp va portar el seu propi mètode de partícules. Treballs d'aquesta etapa, en els anys 90, ben solitari o en col·laboració amb altres professors, com puga ser Mas Gàlic o Degon, així ho certifiquen. Durant la seva última etapa en actiu, treballà amb eminents matemàtics i joves investigadors. Molts d'ells es troben avui ací. Seria àrdua detallar tots els problemes tractats en aquesta etapa i per això no vaig insistir més. Però no voldria acabar ací sense esmentar la seva qualitat humana. Tots els seus col·laboradors, excol·laboradors, alumnes, exalumnes, parlen molt bé d'ell i tots recorden en afecte la seva relació. No citaré totes les cartes i e-mails que han rebut per a donar suport a aquesta nominació, perquè de segur que me'n deixaria molts. Només vull ressaltar que eminents investigadors espanyols i europeus ressalten la seva qualitat científica i calidesa humana. El seu carisma va atraure un gran nombre d'estudiants a les aules de docència i de recerca en matemàtica aplicada. El dinamisme de les seues classes, juntament amb una presentació perfecta, a més d'una calidesa i estima en el seu tracte, eren molt apreciades per als seus estudiants. Les seues xerrades, en jornades i congressos, captivaven el públic amb el seu enèrgic entusiasme. Els professors Mitja Vila i Conde recorden en gran afecte aquells dies passats a Vila Lisa, on se va oferir a col·laborar amb ells en tot el que estiguera al seu abast per enfortir el projecte de la nova universitat que començava a desenvolupar aleshores. A més dels seus mèrits acadèmics i humans, la Universitat Jaume I té un deute moral amb el professor Rabiar des de fa temps, fonamentalment per el seu paper en desenvolupar i promocionar la recerca de matemàtiques aplicades a Castelló, des de la seva creació. Com ja hem comentat, és un gran impulsor de les trobades científiques hispano-franceses. En la celebrada a Benicàssim va tenir una participació molt activa i va suposar un fort suport a la Universitat Jaume I. Si vostès es pregunten com va ser possible que la nostra universitat, el primer any de la seva vida, organitzara un esdeveniment tan important, on havia d'altres universitats prestigioses esperant el seu torn per a fer-ho, la resposta la trobaran clara. Va ser per la intervenció del professor Rabiar. Actualment continua participant en les jornades de recerca que organitza l'IMAC a la nostra universitat. Bueno, finalmente, quiero agradecer la presencia de amigos y colegas de otras universidades. Vuestra participación ha contribuido a que este evento sea de alto nivel desde el punto de vista científico y muy, muy entrañable desde el punto de vista personal. Muchas gracias por habernos acompañado hoy aquí. Professor Rabiar, l'influence des científics té en sa voix a la duració temporal limitée, quelques mois, années o décades. Solament dans cercles excepcionnels perdure-t-elle, com dans le vostre cas. Merci beaucoup d'avoir accepté cette nomination qui met en valor notre université et qui fait la fierté des mathématiques et des sciences qui en façon partie intégrale. Mille fois, merci. Así conclou la meva intervenció. Moltes gràcies a tothom.
En testimoni del reconeixement dels vostres mèrits rellevants, la Universitat Jaume I us ha nomenat doctor honoris causa. En virtut de l'autoritat que m'ha estat conferida, ho faig lliurament d'aquest títol i us impose, com a símbol, la medalla doctoral i el birret llorejat, venerats distintius de l'alt magisteri. Porteu-los com a corona dels vostres estudis i mereixements. Rebeu l'anell que l'antiguitat tenia costum de lliurar en aquesta cerimònia com a emblema del privilegi de signar i segellar els dictàmens, les consultes i les censures escaients a la vostra ciència i professió. Rebeu també aquests guants blancs, símbol de la puresa que han de conservar les vostres mans. Són signes els uns i els altres de la distinció de la vostra categoria. Perquè us heu incorporat a aquesta universitat, rebeu ara en el seu nom, doctor Pierre Arnaud Raviart, l'abraçada de fraternitat dels que s'honoren i es congratulen de ser els vostres germans i companys. Amb la venia. Mr. Rector, dear colleagues, ladies and gentlemen, it's a great pleasure to be here in Castellón and receive such a prestigious distinction that I did not really expect since I'm now fairly old. The price to pay, it is also a pleasure to see again good friends. The price to pay for receiving such an honor is that I need to give a talk. I shall then speak on my vision of applied mathematics, and more specifically of some aspects of scientific computation. Since I have not learned Spanish or Catalan languages, I shall give this talk using a now universal language, namely the broken English. I shall begin by summarizing my scientific career. In fact, I intended to become an engineer, but very soon I was attracted by scientific research and more specifically in physics. However, at the École Polytechnique, I followed the course of mathematical analysis by Laurent Schwartz, who was a marvelous professor, and I decided to turn to mathematics. Then, in 1962, I joined the research department of Electricité de France, the French electricity company, as a research engineer.
At that time, it was the beginning of a development of numerical analysis and scientific computation in France. I discovered the field of numerical analysis of partial differential equations through the courses of Professors Jim Douglas and Richard Varga, delivered at the first summer school of numerical analysis organized in 1962 by Electricité de France and the Commissariat à l'énergie atomique, the French Atomic Energy Commission. Then I prepared a doctoral thesis under the guidance of Jacques Louis Lyons on the numerical approximation of evolution equations. The problem at Electricité de France was already the computation of the evolution of a nuclear reactor, and more specifically, that of its criticality. Indeed, using a diffusion model of neutron transport, one was faced with an eigenvalue problem for an elliptic equation with discontinuous coefficients, which now appears as a very standard numerical problem. Once obtained my doctoral thesis, I joined the university as a professor, first in Rennes in Brittany in 1965, then in Paris in 1969. In these years, 1960-1970, it was very easy to find academic position, which is unfortunately not true anyway. Simultaneously, thanks to the recommendation of Jacques Louis Lyons, I also joined the Commissariat à l'énergie atomique as a scientific consultant. Then I discovered a lot of physical problems, ranging from solid mechanics to fluid mechanics and kinetic theory. It was the beginning of an exciting period where the tools of the numerical analysis of partial differential equations were firmly established, namely the finite difference or finite volume method, the finite element method, the spectral method, the particle method, etc. The finite element method was introduced by mechanical engineers and popularized by means of a famous book of Zinkevich's. The method was quickly recognized by mathematicians as a fundamental tool for the numerical solution of partial differential equations. My colleagues in Paris, Philippe Charlet, Roland Glevinsky, Michel Crouzet, Jean-Marie Thomas, and Franco Brezzi, also in Pavia, these colleagues among others, and myself were very active in developing this tool. As an example, in hydrodynamics, it provided a fairly effective way of solving the incompressible Navier-Stokes equations, which was indeed widely used, for instance, by Dassault Aviation. On the other hand, physicists of Los Alamos developed a numerical method of solution of a neutron transport equation, which was formalized by Pierre Lecin and myself as a discontinuous finite element method. It has then been generalized by a number of mathematicians and is now a fairly popular and effective method of solution of partial differential equations. I was also involved in plasma physics. By discussing with physicists of the Ecole Polytechnique, I realized that in their plasma simulations, they represented the ions and the electrons of the plasma as macro charged particles which obey to the physical laws. I was able to formalize this method as the general particle method of solution of kinetic equations. Coupled with finite element approximation of Maxwell equation, this is the basis of a numerical simulation of plasma, either in the ITER project or ITER project of magnetic fusion or in inertial fusion projects. So in the first part of my talk, I wanted to illustrate the fact that progresses in numerical analysis and in scientific computation, or more generally in applied mathematics, often stem from a cooperation with engineers or physicists. Frequently, they have some interesting ideas while performing their numerical simulation of the problems, ideas that can be mathematically formalized and generalized in order to become powerful and mathematically sound tools. In the second part of my talk, that will be more technical, I apologize for that, I want to indicate some important recent directions in scientific computation. The first direction concerns the Lomax simulation and more generally asymptotic preserving methods. The second direction concerns the coupling of models. In fact, I am very technical.
First, assume that a model depends on small parameter epsilon and possesses a limit model as epsilon tends to zero. Given a numerical method of solution of this model, it is highly desirable that this method has a limit, which is indeed a reasonable method of solution of a limit model. In this case, one can speak of an asymptotic preserving method. Unfortunately, this is not the case, at least in general. As an example, the Navier-Stokes system of compressible fluid mechanics depends on the local Mach number, which is the ratio m equal over u over c of the fluid velocity u and the sound speed c. As the Mach number tends to zero, the system tends to be a compressible Navier-Stokes system. The usual finite volume method failed to be asymptotic preserving and gained very poor result at low Mach. This is a well-known difficulty in aerodynamics, close to a stagnation point of a flow. Modification of this finite volume method has been recently proposed, which behave correctly at low Mach, but still some progresses remain to be done in order to obtain precise results in any simulation. More generally, it is an important open question to derive a systematic way of constructing asymptotic preserving methods. The second direction concerns the couplings of methods. Here, I want to illustrate the complexity of problem which should be solved in the near future. As an example of a complex problem, I consider the flow of diphasic fluid, liquid water and vapor water, in the core of a nuclear reactor. The liquid water is heated by the uranium fuel and is partly vaporized. Engineers use several models of the flow which are non-standard mathematically speaking. They are not conservative for specialists. Indeed, starting from a general model where each phase has its own pressure and its own velocity, engineers derive a sequence of simplified models, one pressure, two velocity models, where both phases have the same pressure, one pressure, one velocity model, where both phases have the same pressure and the same velocity, and other models. In order to minimize the length of the numerical simulation of the flow, the engineers usually divide the computational domain into subdomains where they use different models. It remains to ensure the coupling of the associated numerical method at the interfaces of subdomains. This is a fairly hard mathematical problem since it involves several mathematical difficulties. First of all, mathematical well-posedness of each model. Second, derivation of compatible associated asymptotic preserving numerical method. Third, coupling of the numerical methods. Progress has been recently done in the coupling of numerical scheme, but the above ambitious program is still far from being achieved. Indeed, it is one of the goals of a joint research group, Commissariat d'Energie Atomique and Jacques-Louis Lyon's laboratory, to contribute to the achievement of this program, which is very important for industry. As a conclusion, all my scientific career has been devoted to improve mathematical tools of simulation of problems of engineering or physical natures. I think that this problem provides a lot of interesting or fundamental questions. I have always encouraged young researchers to look at this question that condition the scientific and technical progresses. Muchas gracias por su atención. Oh,
C'est une chanson française merveilleuse en votre honneur. Excellentíssim senyor Pierre Arnaud Rabiart, rector magnífic de la Universitat Politècnica de Madrid, rector honorari de la Universitat Jaume I, excellentíssim senyor president del Consell Social, senyor vicerector d'Investigació i Doctorat, senyora vicerectora d'Internacionalització, Cooperació i Multilingüisme, senyor secretari general de la Universitat Jaume I, professor Vicent Martínez, catedràtic del Departament de Matemàtiques, il·lustríssim senyor director general de l'Agència Valenciana d'Avaluació i Prospectiva, rector de la Universitat Internacional Valenciana, membres del Consell de Direcció i del Consell Social, el rector, senyor Fernando Romero i Francisco Toledo, vicerectora de la Universitat de València, degana, degans, directors de les escoles superior de tecnologies i de l'escola de doctorat, excel·lentíssimes i il·lustríssimes autoritats, senadors, diputats i diputades, regidors, diputats provincials, benvolgut president honorífic del Consell Social, familiars del professor Rabiart, comunitat universitària, estudiants, professors, personal d'administració i serveis, senyores i senyors, amigues i amics. Bé, avui és un dia molt important per a aquesta comunitat universitària. I ho és perquè fem un exercici de memòria històrica que, entre altres coses, ens recorda d'on venim, quins van ser els nostres orígens i les dificultats que van trobar i superar fins a arribar a la magnífica realitat que és avui la Universitat Jaume I i de la qual tots i totes ens sentim, crec que amb raó, prou orgullosos. Recordem els orígens de la nostra universitat i sobretot avui, amb aquest acte, retem un merescut homenatge a qui, des dels seus inicis, ens va donar el seu suport. Suport acadèmic, formant joves investigadors, i també suport personal, regalant-nos la seva estima, ajudant-nos d'aquesta manera en els nostres primers passos com a universitat, en una àrea de coneixement com és la matemàtica, que tan important, necessari i transversal, és en el camp de les ciències. Sense tindre ben present el passat, no es pot construir cap futur amb possibilitats d'èxit, ja que hem d'aprendre dels nostres encerts i també de les nostres errades. Sens dubte, un dels encerts dels quals podem estar més satisfets va ser establir aliances de col·laboració com la que representa el professor Rabiart i el seu equip. Un mèrit que cal reconèixer ara al nostre rector fundacional, el professor Mitjavila, i a tots i totes els membres del departament, o de l'aleshores Departament de Matemàtiques, de la Universitat Jaume I. Gràcies, Paco, per la teua implicació en aquest acte d'honoris causa. Gràcies, professor Rabiart, pel vostre treball. I gràcies, comunitat universitària, també pel vostre esforç. Gràcies per fer més gran el claustre de la Universitat Jaume I, que avui s'enorgulleix d'acollir aquest mestre de la mà del nostre professor Vicent Martínez, a qui vull felicitar per la seva laudatio. M'heu sentit parlar, moltes vegades, de la necessitat d'apostar amb clara voluntat per la investigació, per la generació de nou coneixement amb el qual ampliar els horitzons de la nostra societat i promoure el nostre desenvolupament com a individus i també com a col·lectiu. I en aquest sentit, les universitats tenim una responsabilitat especial davant la societat, ja que a hores d'ara representem més del 60% de la recerca que es desenvolupa al nostre país. Un país que és referència a nivell mundial i que ocupa el 9è lloc per nombre d'articles en publicacions científiques i que està, com a conseqüència de la davallada de subvencions de les polítiques científiques del Ministeri d'Economia i Innovació, davallant, malauradament,
en els rànquings de producció. La Universitat Jaume I és molt conscient d'aquesta responsabilitat i treballa des de fa molts anys amb una clara voluntat d'excel·lir en la recerca. Un treball que està donant ja els seus fruits. De fet, segons l'últim informe de CID, la Universitat Jaume I s'ha posicionat com la 8a universitat espanyola amb una producció científica de major impacte normalitzat. La qualitat de la nostra investigació ens situa com la primera entre les universitats valencianes per impacte normalitzat, que té en compte no sols les cites rebudes per una institució, sinó, a més, la rellevància de les revistes que les emeten. Però per obtenir aquests i altres resultats destacats no és suficient amb la voluntat, sinó que són necessaris, a més, dos factors crítics, per una banda, recursos, i per l'altra, talent. En el primer àmbit, hem d'assumir com a societat que els recursos destinats a recerca no és cap despesa, sinó més bé una inversió, evidentment de futur. Sense una política pressupostària clara de suport a la I+D+I, no pot haver un avanç de nivell en cap àmbit de la ciència, i això és un fet indiscutible, una llei fonamental del desenvolupament humà que els nostres dirigents haurien de prendre com a primer condicionant a l'hora de confeccionar els pressupostos de les diferents administracions públiques. Parlant de pressupostos, la Generalitat Valenciana no ha tingut en compte, no ha contemplat en el seu projecte de pressupostos un apartat, encara que fos mínim, per a RUBIT, que és la Xarxa Universitària Valenciana d'Investigació, Desenvolupament i Innovació, per la qual sí que demanaria que se reflexionara al voltant i que s'incloguera. Nosaltres, a la Universitat Jaume I, així ho hem fet, i malgrat les dificultats econòmiques per les que travessem, i ho sabeu, continuem mantenint la nostra aposta per la recerca amb un pla propi d'investigació que destina 4 milions d'euros cada any a promoure el treball tant dels grups consolidats com dels grups que són emergents. I juntament amb els recursos és necessari el talent, entès aquest com una intel·ligència múltiple, com una qualitat que no és fruit de l'atzar o de la genètica, sinó que du associat també molt d'esforç i de treball. Com a qualsevol altre òrgan, el cervell requereix d'exercici, entrenament, per obtenir el millor d'ell en els diferents àmbits del coneixement. I així ho hem entès també a la Universitat Jaume I, creant una escola de doctorat que té com a objectiu atreure el millor talent, el proper i l'internacional, i servir de pedrera on puguen formar-se i treballar i desenvolupar-se els nostres futurs investigadors. I aquest talent necessita també d'estímuls i d'exemples, i avui en tenim un de molt especial, amb aquest reconeixement al professor Rabiart, un talent dedicat al món de la investigació i de la recerca més important. Quan parlem d'investigació, no sempre hem de pensar en una aplicació directa en patents o desenvolupaments industrials, sinó que moltes vegades es tracta d'una investigació bàsica, també coneguda com a investigació fonamental o pura per la importància cabdal que té per a servir de base al desenvolupament de la investigació aplicada. Sense la creació de marcs teòrics i d'una ordenació racional del coneixement, sense la comprovació de lleis i principis, la ciència no pot avançar en la seva aplicació concreta en el dia a dia. I dins de l'àmbit de la investigació pura, les matemàtiques ocupen un paper fonamental, ja que representen el llenguatge comú i bàsic de totes les disciplines científiques del món. Tal volta el llenguatge de la divinitat, com deien, si me permeten l'atreviment poètic, i tal com es va ensenyar Wittgenstein, el filòsof austríac, en el camp de la filosofia, si els límits del nostre llenguatge marquen els límits del nostre món intel·lectual, els límits de la matemàtica determinen, sens dubte, els límits de la nostra capacitat d'entendre'n el món físic que ens envolta. Llegint una biografia de Hermann Helmholtz, sempre em va cridar l'atenció que aquest
va estudiar fisiologia i va treballar en fisiologia. Però per entendre millor la fisiologia va tindre que estudiar física i va ser millor físic, curiosament, que fisiòleg, que era molt bo. Però posteriorment, per entendre la física, va tindre que estudiar matemàtiques i, curiosament, també va ser millor matemàtic que físic. En això ens dona a conèixer que a dalt de la piràmide conceptual estan les matemàtiques. Per tant, tot avanç en el coneixement matemàtic té una gran aplicació en multitud d'àmbits de coneixement i ens permet apropar-nos a un coneixement més real del nostre món. Així doncs, gràcies, professor Rabiar, per el vostre talent i per posar-lo a treballar per a tots nosaltres, per tal de fer més ample, més gran i millor el nostre coneixement i, en conseqüència, la nostra societat i el nostre món. Professor Rabiar, permeteu-me solament vos dir quelques mots d'on votre lang. Per l'Université Jaume I, c'est un honneur pouvoir vous intégrer dans notre conseil universitaire comme docteur honoris causa. La plus haute distinction académique reconnue par notre institution. De cette façon, nous nous acquittons de deux obligations inévitables envers l'université. D'un côté, reconnaître votre talent et votre travail dans la poursuite de la promotion de la science et de la connaissance. Et de l'autre, et aussi bien important, montrer à nos élèves quelles sont les futures générations de professionnels, de scientifiques, de citoyens, exemples et références à suivre pour les aider à s'efforcer et à surmonter les difficultés qu'ils peuvent trouver dans leur formation et leur travail dans le futur. Nos sincères remerciements, professeur Rabiar, pour nous avoir aidés depuis la création de notre université à consolider un groupe de recherche d'haut niveau dans le domaine des mathématiques et de l'analyse numérique. De la part de toute la communauté universitaire, merci beaucoup pour votre générosité personnelle et scientifique. La Université Jaume I se sent avui especialment emocionada amb la incorporació al nostre claustre del professor Rabiar, perquè és un científic que, amb el seu treball, ens ha permès avançar molt en el coneixement de les simulacions matemàtiques i especialment en el mètode d'elements finits. La seva recerca i el seu magisteri ens il·lumina i serveix d'exemple a tots nosaltres. Per això entenc que són importants actes com els d'avui, perquè serveixen de referència per als qui ara inicien o es troben immersos en les seues respectives carreres investigadores, perquè sàpiguen que tot esforç té la seva recompensa i que, entre totes, la més alta és la de la gratitud de les generacions següents per la generositat que suposa compartir aquest nou coneixement que es va adquirint gràcies a la investigació. Com a rector de la Universitat Jaume I, una universitat que ha volgut destacar sempre en la recerca i que té en l'àmbit de la recerca matemàtica un dels seus trets d'identitat, és un honor poder donar avui aquesta abraçada de germanor al doctor Rabiar. Un nom que forma part del nostre passat i que ho serà també a partir d'ara del nostre futur. En nom de tota la comunitat universitària vull expressar-vos el nostre reconeixement, la nostra gratitud per acceptar la distinció i la nostra intensa alegria per la vostra incorporació al claustre de doctors i doctores de la Universitat Jaume I. Benvingut a la nostra universitat, que és ja, a partir d'ara, professor Rabiar, també la vostra. Moltes gràcies. Ens posarem drets per sentir el Gaudeamus. Gaudeamus in vivo, lumen est dum.
És closa la sessió.